Les agències de meteorologia fan l'advertiment que la tempesta Òscar amenaça les nostres terres, però si alguna cosa ens ha de preocupar per damunt d'aquestes històries i dels resultats electorals i de la convocatòria d'una nova contesa per al 23 de juliol vinent, ha de ser la tensió que s'hi viu a les portes de casa entre els dos grans blocs situats a un costat i a l'altre de la guerra d'Ucraïna. Ens ha de preocupar perquè encara que no ens ho cregam, són aquestes paraules majors i afecten, com ja hem vist, molt de prop l'economia de proximitat i la fluctuació dels preus de la cistella de la compra. Tot hom perd amb aquesta guerra. I sobretot els més febles encara perden més. Encara que pensem que no ens afecta i que normalitzem les notícies com si aquest conflicte no anara amb nosaltres, tothom perdem.